Aviam, que aixequi la mà qui sàpiga què és Hola Barcelona, Your Travel Solution. Una pista, és una història d'amor amb la ciutat. Dit en una sola frase, Hola Barcelona és la millor manera de visitar i conèixer la nostra ciutat. Massa genèric, no? Doncs, si us sembla, arrenquem amb la història. Tot plegat va començar el 1987 amb el Barcelona Bus Turístic i avui en dia tothom reconeix els nostres busos de dos pisos. Després varen venir les excursions als racons més emblemàtics de Catalunya. Amb el telefèric de Montjuïc vam renovar un servei que fa més de 50 anys que sobrevola la ciutat. El 2013 va néixer la Hola Barcelona Travel Car, un títol amb viatges il·limitats en el transport públic de la ciutat per mostrar-la als visitants. I al cap de 5 anys vam crear la marca Hola Barcelona, que dona nom a tots aquests serveis de mobilitat. Però què és el que ens fa especials? En primer lloc, que oferim serveis de més qualitat i amb més varietat que els nostres competidors. El Barcelona Bus Turístic, un servei icònic de la ciutat, que també oferim per a esdeveniments de tot tipus. El telefèric de Montjuïc, que ens acosta al pulmó verd de la ciutat i fins al castell. Amb les múltiples opcions que ofereix la Hola Barcelona Travel Car per recórrer la ciutat sense preocupacions, fent més fàcil la vida del visitant. I perquè, a més, amb el Catalunya Bus Turístic promovem la descoberta d'altres indrets emblemàtics més enllà de la ciutat, com Montserrat i el Museu Dalí. Però hi ha quelcom més que ens fa especials. Hola Barcelona és una marca de TMB i això fa que els beneficis de la seva activitat reverteixin directament en la ciutat i en els que hi vivim. És o no una història d'amor?